Hola, t'acabes d'instal·lar el LibreOffice i resulta que se t'ha quedat en anglès? Normalment amb les distribucions de Linux no acostuma a fallar que quan instal·les un programa no se posi amb el llenguatge del teu sistema operatiu. Jo el tinc en català, com ho podeu veure, ofimàtica, multimèdia, etc. I m'ha passat això, però jo sé que això té una fàcil solució i ara us ho mostro. Bé, traiem això d'aquí. Què hem de fer? Això és Debian, amb Ubuntu també us funcionarà, amb Linux Mint i amb la majoria de distribucions de Linux derivades de Debian, d'acord? Heu d'obrir el sistema, el gestor de paquets sinàptic. Ve preinstal·lat a moltes distribucions de Linux molt populars com les que acabo d'esmentar. Ubuntu, Debian, Debian, Linux Mint i moltes altres. Heu de cercar, buscar el paquet d'idioma que per algun motiu no s'ha instal·lat del LibreOffice, ¿vale? Escrivim aquí LibreOffice, d'acord? Segurament l'ha trobat, no sé per què no et deixa, diguéssim, Libre comença per L, et deixa del de tot a l'A. Heu d'anar baixant, està ordenat alfabèticament i segur que quan arribem a la L, a LibreOffice, veieu, ja ha començat a trobar cosetes, i el paquet d'idioma, jo us ensenyo quin arxiu és, perquè ho sapigueu, comencen per 10. 10N, no sé per què és la nomenclatura, 10N són els arxius d'idioma. D'acord? Això segurament amb Ubuntu i Linux Mint no us passarà. A mi m'ha passat amb Debian, però per si de cas, i veieu que aquí asturiano, búlgaro, bengalí. Bueno, com que està alfabèticament hem d'anar a la CA de català. Catalan Language Pack. Clica amb la dreta, marca per instal·lar, aplica i en qüestió de un paquet d'idioma no crec que ocupi gaire, 10, 20, 30 segons s'hauria de descarregar el paquet d'idioma, veieu? Esperarem que acabi aquesta barra d'instal·lació i tornarem a obrir el LibreOffice i podrem comprovar que ja no està en anglès, que està en català. Fàcil. Ja us dic, amb les distribucions més populars no us passarà. M'ha passat amb Debian, que és un derivat de Debian. Ja quasi ho tenim, 2 segons, 1 i 2. Vinga, va. El mateix si vulgueu buscar el paquet de castellà o de qualsevol altre idioma, no? Bueno, tanco això, anem aquí a aplicacions, busquem, us ensenyo una mica el menú de Debian, molt xulo, accessoris, gràfics, aquí tinc diversos programes de gràfics, internet, tinc el Firefox, etc, jocs, tinc el Steam, a multimèdia, ara mateix estic gravant amb aquest programa, VocoScreen. A l'OBS Studio també va bastant bé. Caden Live per edició de vídeo i anem a ofimàtica. Només us he fet un petit esbós del menú LibreOffice Writer. I ara, si tot ha anat bé, ja ho tinc en català. Fitxer, obre, nou, deixa una còpia, edita, visualitza, ingereix, etc. I com no, surt de LibreOffice. Un consell rapidet, al proper consell us diré com instal·lar el corrector ortogràfic amb el LibreOffice de català, de castellà, d'anglès o del que vulgueu. I així acabem. Apa, adeu!